Martín, vale. Saca de su sitio. ¡Anda, Pastanaga! La Pastanaga hoy no cena. ¡Qué buena! ¡Puta Pastanaga! ¡Tres, Malpared! ¡David, ya, David!
el resum de que el Fleet ha sigut molt més efectiu que nosaltres i que nosaltres no hem estat com hauríem d'estar, sobretot a la part defensiva crec que no hem estat correctes i el Fleet ha aprofitat les seues ocasions en les contres que ha tingut i res a dir, penso que és mereixedor perquè ha sigut molt més efectiu que nosaltres i crec que possiblement ha tingut més la pilota en alguns moments, tampoc no crec que excessivament, però crec que és digne mereixedor del 3-0 i dels 3 punts. El resum que faria del partit és que s'ha treballat des del primer moment fins al minut 90 contra un equip difícil, perquè l'Horta és un equip que fora de casa té sempre molt bons resultats, i nosaltres en aquesta línia que estem lluitant i estem treballant força bé, l'equip treballa des del primer moment, que això és el que volíem en aquest equip, hi ha intensitat, hi ha ganes, i si continuem en aquesta línia, els resultats ens acompanyaran, no? Avui, per exemple, és el mateix, no és que vulgui destacar, però Abel mateix ha fet un partidàs, Sidar ja comença a ser el Sidar que nosaltres volíem, treballa, ve rebre pilotes al mig del camp, distribueix joc, està totes i és el que volíem, no? I Jacob també avui una vegada més ha estat, mare meva, agrair també que Peral ha entrat a l'equip i és una gran sort per nosaltres recuperar un altre cop a Peral, no? Sí, és que quan dic els noms dels jugadors, la veritat és, per no anomenar-los un a un, la veritat és que estan tots, voldria destacar-los a tots perquè tots han estat molt bé, els que surten de la banqueta, Ivan, hem recuperat Ivan, que Ivan és impressionant, vamos, l'1 contra 1, per pilotes per se'ls emporta totes i llavors Peo està en un bon moment i això ens beneficia molt l'equip, però hem d'anar pas a pas, diumenge tenim un altre partit molt difícil i tornar a ser, aquesta setmana tornar a treballar els entrenaments i continuar en aquesta línia els partits. Millor ratxa. Més que res, jo crec que l'equip ara sabem el que juguem. Fins ara érem un equip que pels jugadors que té el Flix és un equip que li agrada tocar molt la pilota i ni el camp està bé, perquè és la veritat, el camp no està gaire bé, és un camp de gespa natural, els camps de gespa natural requereixen molt cuidado i pel que sigui pel temps o pel que sigui el camp no està bé, no? I llavors ens hem oblidat una mica potser de jugar més al futbol, no? Jugar més del tu a tu, és que crec que s'ha de jugar en aquesta categoria, no? A partir del 3-0 crec que la gent s'ha divertit, hem tocat pilota, però jo penso que hem de jugar així, no? La ratxa, que si va continuar aquesta ratxa és el que volem, no? Nosaltres la veritat és que no ens hem d'obsessionar amb el liderat, no? Nosaltres crec que hem d'anar pas a pas. Jo vaig dir un dia, no es pot passar amb el mateix de l'any passat, no? L'objectiu van ser la Junta, van tornar a dir que volien quedar entre els 5 primers i escolta, si d'aquí a final de temporada podem estar el més amunt possible, millor, no? Però jo crec que hem de seguir en aquesta línia, pensar en nosaltres i els altres ja també aniran fallant. Però nosaltres primer hem de pensar en nosaltres, el que puguin fer els altres equips, sorprèn una mica la ratxa del Corbera, no? Però ningú li treu mèrit al Corbera la ratxa que ha tingut, no? I aquí estan, de moment estan per davant nostre.